El monogràfic d'avui el dediquem a la 31a Mostra de Cinema de Nous Realitzadors, un certamen que va acabar diumenge amb la projecció d'Última Sessió, el primer llargmetratge professional del director mataroní Francesc Báez. La mostra d'aquest any ha estat molt marcada per les obres del Teatre Monumental i també per la retallada dels pressupostos, que ha estat d'un 30%. Diumenge passat, centenars de persones feien cua per comprar entrades per l'última pel·lícula de la 31a edició de la Mostra de Cinema i de Nous Realitzadors. Una mostra que, recordem, es va iniciar el 28 d'octubre i que s'ha vist afectada per l'actual conjuntura econòmica, ja que se n'ha reduït un 30% el pressupost. També ha patit les conseqüències de les obres de reforma del Teatre Monumental. A quarts de vuit del vespre es va iniciar l'acte amb una presentació a càrrec de la periodista Sara Escriu i del membre de la comissió Sassim Fornols. També es van entregar els premis del públic i del jurat de la 23a mostra de curtmetratges, que enguany van ser pel mateix treball Te Quiero de Sergi Portabella. La crisi també ha retallat aquest certamen i és per això que aquest any els premis no comptaven amb una dotació econòmica. Tot seguit, Escriu va entrevistar el director del llargmetratge que va tancar l'edició d'aquest any, destacant la facilitat que va tenir en rodar a Mataró. I és que l'última sessió de Francesc Báez era un dels films més esperats d'aquesta mostra. Una vegada acabat l'acte, tothom va quedar molt content, des del públic i els actors fins al mateix director. Molt bé, estic molt content, s'ha vist molt bé. Teníem algun problema amb el projector al principi, però s'ha arreglat i molt content. Ha vingut moltíssima gent. No m'esperava que hem vist tanta gent i molt content. Bé, ho hem fet molt ràpid, molt ràpid, molt ràpid, es va rodar molt ràpid, en un mes i alguna cosa, o sigui, a tota prisa, però bé, bé, amb el Francesc molt bon, molt bon rotllo. Pues molt interessant, la veritat és que va ser molt ràpid, però va haver-hi bastanta unió amb tot l'equip i ho va fer molt més fàcil. Bé, bé, bé. M'encanta, perquè a mi m'agrada molt el cine, i llavors quan em van donar el guió vaig pensar que era estupendo, perquè això que tanquin els cines a mi em va molt, quan ho trobo fatal, però fatal. Perquè hi ha molta gent que no li agrada el cine, però hi ha molta gent que sí que li agrada el cine. Llavors aquest tema és, a mi em tocava molt. L'última sessió és un film que tracta sobre el tancament d'un cinema i de la repercussió que això té sobre la vida dels empleats de la sala. Un dels altres atractius de la pel·lícula és que s'ambienta en Mataró i durant les escenes es pot veure llocs de la ciutat tan coneguts com el Teatre Foment, la Farmàcia Spa i la plaça Santa Maria, entre d'altres. L'obra compta amb l'actuació de l'actor Paco Morán i, segons van explicar, aquest projecte està en negociació perquè pugui veure's en algunes sales del país. Sigui com sigui, diumenge la platea del Monumental estava plena a vessar, amb un públic que va quedar entusiasmat amb el film de Páez i satisfet de la mostra. Anem ara amb la segona pista del